Fa un any ni tan sols el coneixia i ara el Joan, agricultor de Vilaseca, diu patir els efectes del Xilandrus compactus en la totalitat dels seus garrofers, prop de 300. A finals del 2020, la Generalitat va contactar amb ell per alertar-lo de la presència al seu terreny, del també conegut com escarabat negre de l'Ambrosia. Ell ni tan sols havia contemplat cap efecte de la plaga. Probablement originari de l'Àsia, va arribar a les Illes Balears el 2019 i un any després a Catalunya. Són petits escarabats que ataquen més de 200 espècies ornamentals, a banda del garrofer i entre elles també l'avellaner. L'adult no menja fusta, perfora la branca, fins i tot el tronc, i realitza una cambra de cria on proliferen fongs que ell mateix introdueix per utilitzar-los com a aliment. La dispersió natural pot ser de quilòmetres i ajudada pel vent. També es desplaça a través de les restes vegetals. Per aquest motiu, l'arbre mort no serveix ni per fer-hi llenya. S'ha de cremar. Van venir com a fer un estudi i ja tinc uns quants arbres marcats que ells van venir aquí i van estudiant a veure com evoluciona la plaga. Ha sigut, jo em sembla que aquesta gent van vindre aquí el novembre i, bueno, i fins és ara que van fer l'estudi, però doncs del novembre en vare, miro, dos arbres morts. L'enemic és gairebé invisible, no pas les conseqüències. Fulles i branques assecades, debilitament de la planta i retard en la fructificació, especialment greu en un arbre com el garrofer, on creix ara el producte que es vendrà l'any vinent. En conseqüència, la collita cau i els exemplars, aquests de 30 anys de vida, poden morir perquè no hi ha un remei específic contra l'insecte. Tractaments que jo sàpiga han dit tallar les rames i cremar-les. Com que no sabem el que hem de fer, doncs mira, aquí, esperar, a veure què es diguin. No, mira, sulfata o talla'ls o arrenca'ls, jo què sé què haurem de fer. I ara això serà un problema. Serà un problema i suposo que afectarà la collita de l'any que ve bastant. Jo, els anys que tinc, si arrenco ja no torno a plantar. És obvi, això. Sotrac important per al negoci de la garrofa, just quan travessa un moment dolç pel que fa a la demanda i al preu de venda.